Just abans de l'estiu sempre ens donem compte que ens agradaria perdre aquells quilets de més que hem guanyat durant tot l'any i que, per descomptat, volem fer fora en temps rècord. Hem d'anar alerta a quina dieta seguim, ja que algunes poden ser molt perjudicials i provocar l'efecte rebot. Maria Casas, dietista del Naturhaus, ens ha explicat què és allò que no s'ha de fer. Com volem aprimar-nos i volem fer-ho tot ràpid, normalment el que fem és saltem el sopar, a mig matí i mitja tarda no mengem res, amb la qual fem dos menjars molt més forts i passem gana. És aquest l'error, el passar gana. Val? I si passem gana no tindrem una dieta continuada en el temps, sinó que l'aguantarem 2 dies, després menjarem massa, tindrem efecte rebote. O sigui que el més important és tenir unes bones pautes perquè això es pugui mantenir en el temps. Maria Casas ens ha explicat també què és el que sí que s'ha de fer per posar-se a dieta i com n'és d'important personalitzar-la. El més important de tot seria fer una dieta equilibrada, d'una manera personalitzada, amb el qual jo aniria amb un especialista, un nutricionista, que ens donés unes pautes. Amb aquestes pautes és molt interessant fer els 5 àpats, esmorzar, mig matí, dinar, mitja tarda i un sopar per no passar gana. A més d'això, hi ha un altre pilar que és molt important, que és beure aigua, tenir el cos hidratat durant tot el dia. I si tot això el combinem amb una mica d'exercici, tindrem uns bons resultats. Hi ha persones, però, que ja saben com s'ha de fer i no s'arrisquen a passar gana a última hora. Primer, posar-me a dieta, menjar amanides, o sigui, res de manyical, polles de res, i anar al gimnàs a fer esport perquè has de cremar després del que menges. Si vols començar a fer dieta per estar bé a l'estiu, doncs has d'estar uns quants mesos abans perquè el teu estómac estigui ja acostumat a menjar la dieta i no tenir gana o passar gana i tot això. Cal anar amb compte, doncs, i procurar per la nostra salut, que és molt més important que com ens vegin els altres.